Segur que alguna vegada has anat a la piscina i has notat aquesta olor a clor tan característica que has dit «Oh, està molt neta la piscina». No exactament, perquè el clor que fem servir per desinfectar les piscines no fa olor a res. En realitat, quan notes aquesta olor, el que significa és que la piscina necessita una bona neteja. T'ho expliquem al Radical Lliure. Abans de començar, un petit aclariment. El clor en condicions normals i estat pur forma un gas que és altament tòxic i no és aquest el clor que utilitzem per desinfectar les piscines. En realitat, a les piscines fem servir hipoclorit sòdic. Hipoclorit sòdic... El llegiu? Afegim llegiu a les piscines per desinfectar-les. El llegiu és hipoclorit de sodi dissolt en aigua, que dona lloc a àcid hipoclorós. I aquest àcid hipoclorós no fa olor a res. De debò, ho pots comprovar tu a casa, però amb cura, T'ensenyo com s'ensumen els productes químics. Per ensumar un producte químic, el primer que hem de fer és passar la mà per sobre de la boca, per acostar els efluvis. Si notem que no fa olor, aleshores ja sí ens podem anar apropant. I en el cas del llegiu, ens n'adonarem que no fa aquesta olor característica a clor que sentim a les piscines. Fem servir el llegiu per desinfectar l'aigua perquè és un oxidant fort capaç d'eliminar microorganismes, com per exemple bacteris, fongs, algunes algues que proliferen a l'aigua de les piscines. I ja et dic jo que en algunes piscines hi ha molta concentració d'aquests bitxos, I com ho fa el llegiu per ser tan bon desinfectant? Tots els éssers vius estem formats per proteïnes, les necessitem per viure. I les proteïnes són polímers, és a dir, unes molècules de cadena molt llarga que estan formades per peces més petites que es van unint una amb l'altra. L'àcid hipoclorós és capaç de trencar, de destruir els enllaços d'aquests monòmers, d'aquestes peces petitones i fa que les proteïnes es desmoronin. No només ataca les proteïnes, també ataca els àcids grassos, els greixos, desfent-los. Per tant, qualsevol bitxo vivent que entri en contacte amb àcid hipoclorós està llest. I per què a nosaltres no ens afecta? T'estaràs preguntant en molt bon criteri. Doncs perquè en posem poquet. Afegim llegiu a les piscines a molt baixa concentració, de tal manera que si ets un bacteri, que només tens una cèl·lula, o un virus, que ni tan sols ets una cèl·lula completa, doncs l'àcid hipoclorós acabarà amb tu. Però si ets un ésser pluricel·lular format per trilions de cèl·lules bronzejades al sol, una miqueta de llegiu a l'aigua no et farà res. Però al que anàvem, d'on surt aquesta olor tan característica a clor que sentim a les piscines? De les cloramines, unes substàncies que es generen per la combinació del clor que ve del llegiu i els compostos nitrogenats. De compostos nitrogenats en tenim, per exemple, a la superfície dels microorganismes. El que passa és que normalment a les piscines no deixem que creixin els microorganismes així a tope, de tal manera que puguin generar tota aquesta olor a clor. Així doncs, d'on surten les quantitats ingents de productes nitrogenats necessàries per donar lloc a l'olor característica de les piscines? Sí, de la urea. I saps on hi ha molta urea? A l'orina, als pixats i també a la suor. El llegiu reacciona amb la urea per donar lloc a les cloramines, que són volàtils, poden escapar de l'aigua, viatjar per l'aire i arribar a les nostres fosses nasals. Per això sentim aquesta olor a clor a les piscines. Però vigila, perquè les cloramines també són tòxiques i irritants. Si al sortir de la piscina et piquen molt els ulls o la pell, pensa que en part és per la reacció que fa el llegiu amb els efluvis humans. I estaràs pensant, realment la gent és tan marrana? Doncs un equip de científics canadencs es va fer la mateixa pregunta. La gent es pixa a les piscines i en quina quantitat? I van trobar que en una piscina olímpica hi ha fins a 225 litres de pixat. I la dada es multiplica en els jacuzzis. En conclusió, que si arribes a una piscina i fa molta olor a clor, el que passa és que el llegiu ha reaccionat amb els compostos de nitrogen per donar aquestes cloramines. I això vol dir que la piscina necessita amb urgència una bona neteja.